Bon dia. Primer que res, desitjar a tota la comunitat escolar un inici de curs amb alegria, amb il·lusió i amb molta activitat, perquè els xiquets i xiquetes, les persones, els estudiants del nostre poble puguen gaudir de les instal·lacions educatives com les que tenim així del número 5, que després de molta lluita i després de molt de treball hem sigut capaços de construir, no?, per benefici de tots i totes i per tindre una política educativa plena d'equitat i d'igualtat d'oportunitats. Sense compromís, està clar, i sense que nosaltres haguérem estat en la regidoria d'Educació des del 2015, no haguera sigut possible construir aquest institut, no?, número 5, que ara va replegar a més de 1.000 xiquets de tot este barri, no?, i del voltant, per a que tinguin una educació, com he dit, pública, de qualitat, coeducativa, que és el que volem, i també volem en valencià. S'han fet moltes infraestructures i s'ha fet inversió des de més xicoteta a molt més gran, no? Per exemple, també s'inaugura l'aulari infantil Victòria i Joaquín Rodrigo, que tenim a l'altra banda del port, no? Estem acabant també, o s'està acabant ara, amb el pla edificant que nosaltres hem posat en marxa tant des del Botànic com des de l'Ajuntament del Centre d'Educació Especial Sant Cristòfol, o altres intervencions, no?, que s'han fet o estan previstes fer-se, com l'eliminació durant aquest estiu del fibrociment que tant perjudici portava a les aules. Però també hem treballat molt la política educativa i jo crec que aquest poble està molt sa en matèria de política educativa. Recordem fins ara les beques que tant des del govern del Botànic com des del govern municipal també en donen suport de tot tipus, no? La reducció de ràtios, l'augment d'aules de 2 a 3 anys, que avui se fiquen 2 aules més, que això, aquest estiu estem veient com pot estar afectat per les noves polítiques que s'han vingut plantejant des del nou govern que actualment està a la Generalitat Valenciana. Per la qual cosa nosaltres sempre estarem al carrer, sempre estarem lluitant no per una educació pública de qualitat en condicions adequades i dignes, com les que tenim en aquest institut, però també podíem parlar de l'aulari del que actualment és l'Escola de Montibre, l'aulari infantil que també en vam fer. És a dir, hem llevat pràcticament els barracons, hem llevat pràcticament tot el que era, no?, els prefabricats, per construir no només la infraestructura, sinó també polítiques educatives encaminades a aquesta educació pública i de qualitat. Bé, la veritat és que estem francament orgullosos del treball realitzat pel Botànic a l'Ajuntament de Sagunt i també al Botànic a la Generalitat en quant a infraestructures educatives. Venien d'una època en la que CIECSA va fer un forat entre 700 i 1.000 milions d'euros i nosaltres vam revertir la situació dotant a la ciutat de Sagunt, en aquest cas, d'infraestructures necessàries. Encara no hem acabat, encara n'hi ha coses per fer, però hem sigut tan ambiciosos que realment hem tingut que anar més espaiat del que havíem volgut. N'hi ha instal·lacions noves, n'hi haurà instal·lacions noves i se milloraran les que n'hi ha actualment. El que sí que és important és que tot allò que queda per fer no siga tirat al fem per el nou govern de la Generalitat. No només en quant a infraestructures, també en la qualitat dels serveis educatius i, com no, en xarxa llibres, que tants bons resultats ha donat per a que la gent disposi d'una economia molt més sanejada. Lamentem l'inici del curs fet per aquesta nova conselleria, perquè realment ha fet que tant alumnes s'hagin quedat sense professorat, hagin hagut autobusos que no han estat a punt per a començar el curs i realment esperem que tot això pugui ser revertit, perquè si no, això va en contra de l'educació pública de qualitat.